és que en estos 4 anys no sols tenim el caixó buit, perquè hi ha moltes factures que tenen constància de que no estan registrades, sinó que vam començar l'any, la legislatura, perdó, en un deute i el tancarem en 2,5 milions d'euros més, perquè que molt fent compte, pareixen molts o pocs diners. Això és més de la pintat del pressupost de l'Ajuntament d'un any.